Hola, tu també tens malsons amb els pronoms febles? Doncs bé, et porto una bona notícia. I és que la normativa catalana s'ha actualitzat per fer-te la vida una mica més fàcil. En aquest vídeo t'explicarem com combinar el pronom datiu de la tercera persona del plural amb altres pronoms. Doncs bé, com ja deus saber, en una oració hi trobem diferents parts, com ara el subjecte i el predicat. Però això és temari de primària. El verb l'acompanyarà en complements, com el complement directe, el complement indirecte, el complement circumstancial. I per no sonar repetitius, sobretot quan parlem, fem ús dels pronoms per sonar més naturals i tenir més agilitat. El que passa és que el català té una manera peculiar de combinar aquests pronoms. El datiu fa referència al complement indirecte. Per tant, si parlem del pronom feble de la tercera persona del plural, del datiu és als. En algunes varietats, en comptes d'utilitzar la pronominalització normativa, com seria els la vaig tornar la clau als pares, vaig tornar la clau als pares. Els hi vaig tornar la clau als pares. Vaig tornar la clau als pares. Això abans era incorrecte. Ara, tot i que no es considera adequat per registre formal, sí que es considera adequat per un registre informal estàndard. Però la gran pregunta és, com s'hauria d'escriure en registre formal estàndard? Doncs bé, a continuació us ho expliquem. El pronom els, que fa referència al complement indirecte de la tercera persona del plural, amb un complement directe pronominalitzat hauria de ser els més el, la, el, les, però amb l'ordre d'aquests invertit. En el cas dels pronoms u, en, i, passaria de la mateixa manera. En cas dels parlars que usen el datiu singular i en comptes de li, passaria el mateix per les combinacions anteriors. D'aquesta manera, el pronom als més els pronoms de complement directe o i passarien a ser tots i en el cas del pronom en, aquest aniria intercalat amb el pronom datiu plural als ni. Aquesta marca de i com a datiu no seria correcta en els registres formals, però sí en els informals. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Esperem que hagueu après a pronominalitzar bé. Adeu!